sol local. Evidentment, si estàs parlant de, no sé, 200.000 habitants, no pots fer un sol local, perquè no pots posar 200 taules. No n'hi ha local on capiguen 200 taules. Per tant, has de fer diversos, i a més la gent no pot anar a un sol lloc, has de fer diversos col·legis. Per tant, necessites diverses sales que, a més, en principi, perquè això és només una mesura cautelar, però en principi no haurien de ser municipals. Perquè pots trobar amb una prohibició per part d'un jutge i per tant tenir que improvisar una altra cosa. O sigui, ara ells va sortir bé per tota una sèrie de conjunció de factors i de gent que hi era allà. Però és clar, entre fer-ho, si coneixeu Arenys de Munt, entre fer-ho a la sala que estava prevista, que és una sala gran, amb accés gran, o fer-ho on es va fer, que és un passadís, perquè s'utilitza com a passadís. Això és l'entrada a aquella activitat. Doncs canvia molt. Canvia molt, per exemple. Allí no podien haver més que 40 persones al mateix temps perquè si no el podia tancar per raons de seguretat. Solament les meses són 15. Evidentment la gent que traботara de poder entrar. Doncs això implica que allò que es tenia previst, que era que la premsa pogués estar present permanentment, amb prop de 50 periodistes acreditats com estaven allà, no podia ser. Perquè llavors si entraven els periodistes i estaven els 50 allà, ja no cabien ni els de les meses ni l'electorat. Sí que va improvisar sobre la marxa, el dir, bueno, doncs cada hora poden entrar 5 minuts, i cada hora podien entrar 5 minuts. Amb problemes, perquè periodistes, no, és que avui estan aquí, no sé què, bueno, és que no pot ser, etc. Hi ha moltes qüestions de logística i d'operativa que s'han de fer. I per tant, qui no es vegi en cor amb un termini tan breu, doncs que passi la següent vegada. I que mentre el vagi preparant. I mentre també se van preparant els dels altres municipis que sí que ho facin. I que per tant, no tenim ara només els d'Arenys rodant i voltant, sinó que d'aquí 3 mesos el que tindrem són a centenars de persones, no només d'Arenys, sinó de 50 municipis més rodant i voltant i amb l'experiència acumulada, que això ja... Però bueno, ja parlarem, perquè no puc el tema d'ara. És a dir, si va tot normal, dilluns es llança tota la... Si va tot com està previst. Perquè n'hi ha, bueno, com sempre, en totes les qüestions humanes, sempre n'hi ha tibantors, sempre n'hi ha un que vol tirar més cap aquí, l'altre cap més cap allà, etc. S'han de conjuntar moltes voluntats per a poder tirar això. Aquí n'hi ha 2 línies, o sigui, en aquests moments, aquí n'hi ha 2 línies de plantejament. I no digui ara qui defensa una i qui defensa l'altra perquè no val la pena entrar a posar el dit a l'ús. Uns, que el que defensem és cal una coordinació a nivell nacional i cal fer tot això i cal, per tant, que hi hagi figures responsables a nivell nacional que a la seva vegada tinguin responsables a nivell local de totes aquestes matèries. Cap de campanya, per poder fer una campanya, cap de premsa comunicació, cap de relacions internacionals, amb una sèrie d'històries que s'estan muntant, cap de logística, cap de seguretat, etc. Això és una possibilitat. L'altra, que també s'està defensant, és la de no cal res de tot això. Cada municipi que s'ho faci per su compte, cada poble que s'ho faci per su compte i entre tots ho farem tot. Bé, doncs, aquesta és la discussió d'aquestes setmanes, d'aquestes 2 últimes setmanes. Insisteixo que si va tot normal, dilluns es pot llançar ja la proposta nacional d'això. Ara, o bé per raons de veure d'aquells que diuen que sí però que és una mica la boca petita, a fet de dir, home, doncs això, vale, però mira, com menys sigui millor i és una flamarada que s'extingeixi i ja s'ha acabat, i ja està, i dediquem-nos a coses serioses, com ara les eleccions properes, o bé d'aquells que pensen, home, no, és que ha de ser participatiu, etc. Que jo aquests segons que són més de Benafe, jo els dic, sí, però si es fa participativament, el 13 de desembre no hi arribes. És a dir, tu no pots obrir ara un debat sobre quina pregunta es fa. Perquè si comencem a obrir un debat sobre quina pregunta es fa, al 13 de desembre no hi arribes. Al 13 de desembre l'any que ve sí, però el d'ara no. Ni pots obrir una història en la qual diguis, no, és que això, i això sí que ho marcarem d'aquesta manera. I a cadascú, evidentment, cada organització territorial, cada comitè organitzador té plena independència de fer el que li peti. I per tant, de seguir o no seguir, o d'aportar o no aportar. Però tornem al mateix, en un cas, i en aquest cas estic parlant d'una entitat d'àmbit nacional, en la qual la reunió que es fa sobre aquest tema és el dimarts de la setmana passada. La qüestió era la de dir, aquest divendres com a màxim és quan s'ha de dir que sí o que no. Bueno, doncs jo dissabte vaig telefonar aquest matí, escolta, esteu d'acord, no? Ah, no, és que no ens reunirem fins dijous. I dic, vale, doncs si el vostre procés de presa de decisions és que des que es fa una proposta fins a que us reuniu per dir que sí o que no, passen 10 dies, és impossible fer-ho el 13 de desembre. Sembla molt bé, i fantàstic que tothom participi i debati. Però, escolta,
fes la reunió demà, no d'aquí 10 dies. O nomena algú que pugui prendre decisions. Perquè el que no pot ser és que en el moment en el qual es digui, per exemple, fa falta, això significa que s'han de triar aquestes coses. Per exemple, ordinadors en xarxa, un ordinador per cada mesa i un ordinador per cada un dels que faci per correu, connectats en xarxa. I la resposta sigui, home, és que ho hem de debatre en l'assemblea i l'assemblea es reunint d'aquí una setmana, i mira, no feu el referèndum perquè no dona temps. O sigui, o això n'hi ha algú que mana i decideix perquè els altres el nomenen i es confien, i si no el maten, si ho fa malament, o sigui, el que és la democràcia, o bé, si voleu fer-ho tot participativament i en l'assemblea, doncs l'assemblea cada dia. Perquè el que no pot ser és que estiguem aquí paralitzats perquè no es prenen decisions.